i aquest dijous estrenem secció amb Josep Moulinés, que l'últim dijous de cada mes vindrà aquí a l'informatiu a parlar-nos de persones i empreses. Ell és expert en recursos humans i ajuda les empreses a millorar el seu rendiment a través de la gestió eficient del capital humà, és a dir, de les persones i dels equips. Bona nit, Josep. Bona nit, Txell. De què ens parlaràs en aquesta primera secció? Doncs, com molt bé has dit, parlarem de persones i d'empreses des del punt de vista i des de l'entorn laboral. Persones, quines persones? Doncs parlarem d'aquelles persones que en aquests moments estan en recerca activa de feina, per tant, no en troben o en volen trobar i estan cercant feina. Parlarem també per les persones que ja tenen una feina però que la volen millorar, per les raons que siguin, volen millorar la seva carrera professional, volen millorar les seves relacions dins de l'empresa, etc. I parlarem des del punt de vista de l'empresa, també. Des del punt de vista de com aconseguir aquestes persones, que treballadors de les empreses, puguin realment desenvolupar-se i millorar els resultats, en definitiva. Sí que parlarem de tres aspectes, no? els que acabes de comentar. Fixant-nos en les persones ara, quan una persona busca feina, què és el que més li preocupa? Sí, centrats en les persones, bàsicament nosaltres des d'aquesta secció intentarem aportar valor a aquestes persones que, com deia, estan en recerca activa, i el que pretendrem és parlar de coses o d'aspectes que el que farem és intentar millorar l'ocupabilitat d'aquestes persones. O sigui, fer-les més atractives pel món laboral, o sigui, fer que realment els hi sigui més fàcil trobar feina. I parlarem de quines són les claus per fer-ho, com ho hem de fer, tot el que envolta això. Des d'aquí animo a les persones a que ens enviïn també les seves inquietuds en aquest sentit i què volen resoldre o què els hi preocupen en aquest tipus de persones. Després, com deia, hi ha un altre tipus de persones que també ens volem dirigir en aquesta secció, que també hi ha moltes persones que tenen feina, però estan preocupades. Preocupades per què? Doncs perquè no s'hi troben a gust, perquè tenen unes relacions internes a l'empresa que no són prou bones, volen estar més alineades amb l'empresa i no saben com fer-ho. En fi, estan en una situació on voldrien desenvolupar-se a nivell professional, que és un dels aspectes que més valoren les persones, en aquest sentit, poder-se desenvolupar, poder créixer, poder aportar el màxim d'elles mateixes. Parlarem com fer això, com es fa, quines són les claus per fer tot això. I això seria una mica el que és la pota o l'espai que li volem dedicar a les persones. I a les empreses? Sí. La secció, com molt bé has dit, es diu persones i empreses, i també no volem deixar de banda la part de l'empresa. La part de quines empreses parlarem? Bàsicament parlarem de la petita i mitjana empresa, l'empresa familiar, el petit empresari, o sigui, empreses al final que tenen algun treballador, des de pocs, com pot ser un comerciant, una botiga, un comerç, o un bar, etc., o una pime. Una pime ja molt més estructurada, amb les seves seccions, amb les seves àrees, amb els seus departaments, amb els seus equips. No? Volem que totes aquestes empreses, què és el que pretenem? Pretenem també que aportar valor en el sentit de crear espais on les persones realment es puguin desenvolupar, puguin créixer. Perdó. Al llarg de la meva trajectòria i de la meva experiència he vist que hi ha tres elements fonamentals que preocupen a les empreses. I volem parlar d'això. Volem parlar, per un cantó, de com aconseguir motivació, compromís de les persones, sentit de pertinença. Això preocupa molt a les empreses. Volem parlar de com fer perquè les persones estiguin alineades amb els objectius d'una empresa, amb els reptes, amb l'estratègia. Com fer això, i com crear equips, veritables equips del rendiment, o sigui, que un equip funcioni com un veritable equip. Aquests tres aspectes que acabo de dir són aspectes que preocupen molt a les empreses i que no saben quines coses han de fer per aconseguir-ho. Per tant, serà molt important que la gent contacti amb tu, no? El feedback de la gent que ens pugui veure des de casa. Clar, una mica el que explico és la proposta o les intencions que tenim aquí des d'aquesta secció per poder fer arribar a les persones. Però el que ens agradaria és, ara que les persones coneixen una mica tot això del que volem parlar, el que volem és que aquestes persones o aquestes empreses o aquests empresaris o aquests caps de secció, d'àrea, etc., ens facin arribar les seves inquietuds. Diguin, ostres, doncs veig que aquí hi haurà algunes persones que ens ajudaran a assolir tots aquests objectius. Doncs, sisplau, que ens enviïn mails, que facin servir el Twitter, el Facebook, el mitjà que sigui, però que ens agradaria aportar valor a partir de les necessitats que nosaltres captem a través de les seves inquietuds. Volem donar-los-hi el màxim.
però per això necessitem saber què els hi preocupa. Molt bé. Doncs, bon, dir-vos que si voleu tenir qualsevol dubte i voleu contactar amb el Josep Molins en la seva secció, podeu fer-ho a través del Twitter de la televisió, que és RTV Cardedeu, amb arroba al davant, evidentment, el del Josep Molines, que és arroba Josep Molines, o el telèfon de Televisió de Cardedeu, al 93-846-1502. Josep Molines, moltes gràcies per ser avui a l'informatiu. Gràcies a vosaltres. Ens veiem l'últim dijous de cada mes. Molt bé, merci, fins després.